Hola, hola, que llegistes! De veritat us vau creure la meva ressenya del gat amb botes? Pot ser que el meu últim vídeo us hagi desconcertat una mica. Però es pot saber què diu la Misha d'un gat que caçava dracs? Sí, reconec que ho vaig portar una mica a l'extrem. Però a que quan explicava la història semblava que no hagués entès en absolut el conte de Charles Perrault. Segons l'informe PISA del 2015, el 15,4% dels estudiants no assoleixen les competències lectores bàsiques. I ja sabeu que la manca de comprensió lectora porta a un baix rendiment en totes les matèries. I és aquí on entra en acció el programa L'èxit de la Fundació Jaume Bofill. L'èxit. Ho pilleu? Gràcies a la col·laboració de voluntaris i voluntàries, cada any 1.550 infants de 4, 5è i 6è de primària disposen de tutories individuals setmanals per ajudar-los a entendre el que llegeixen i acabar gaudint de la lectura. Cada sessió de lectura és única i s'adapta als interessos de cada infant. Tots aquests voluntaris són com fades madrines que ajuden els nens a descobrir la màgia dels llibres. I podria ser tu o tu. A més, qualsevol entitat pot fer l'èxit. Biblioteques, centres cívics, centres educatius... Ja hi ha més de 200 punts l'èxit arreu del territori. El programa també organitza tallers, formacions i activitats en grup i creu fermament en el paper clau de les famílies. Segons el periodista, editor i president de la Setmana del Llibre en Català, Joan Carles Girbés, hi ha quatre passos imprescindibles per fer del llibre un objecte interessant. I no podria estar-hi més d'acord. 1. Estimar els llibres i la lectura. 2. Donar exemple. 3. Triar el llibre adequat. I 4. Desplegar els nostres encants. Així que ja ho sabeu, si us interessa el programa podeu donar-li suport seguint l'èxit a les xarxes socials o comprant llibres al seu web perquè tots els infants del programa tinguin una biblioteca personal a casa. I si creieu que podríeu aportar el vostre petit granet de sorra, inscriviu-vos com a voluntaris a lectura.cat. Tothom és benvingut. Penseu que hi ha molts nens i nenes esperant a rebre un cop de mà per entendre el que llegeixen, prendre la vida i estimar els llibres. Potser t'estan esperant a tu. Lectura. Doncs què és per mi l'èxit? L'èxit és rebre. Complicitat. Privilegi. És una aventura, o sigui, de fet és una aventura. Eh? És diversió. És l'oportunitat de tornar a ser nena. Per mi l'èxit és la il·lusió per llegir.